Hola, trastos. Vaig fer una enquesta per Instagram, pel meu Instagram, que si no em seguiu hauríeu de seguir-me, és mistagles, @mistagles, podríeu seguir-me i s'enteraríeu d'aquestes coses. Fa un temps vaig fer una story preguntant-vos que què vos avellaria més, si teories conspiratòries sobre aliens o documentals /sèries que vos follaren el cap. El que no sabíeu és que les dues coses podien anar lligades i n'hi haurà, trobo que un o dos casos dels que vaig a parlar ara que estan lligats amb les dues coses, que van a follar-vos el cap i té que veure en aliens també. Aleshores, vaig a recomanar-vos... no puc parlar. Vaig a recomanar-vos un parell de documentals i sèries per si teniu temps, ara que estem en estiu, i si no teniu temps, quan tingueu temps, si vos avellís veure'ls, si no els voleu veure, no passa res, si això no vos interessa, saps? YouTube és grande i vasto. Que trobe que van a follar-vos el cap, o almenys a mi m'han follat el cap quan ho he vist, o són coses que a mi simplement és que m'interessen moltíssim. Aleshores, com les sèries tenen menys xitxa i menys llimonar, vaig a començar per les sèries, les resumisc un poquet, i sí que n'hi ha dos documentals en els que m'agradaria extendre'm un poc més, però com els meus vídeos sempre acaben siguent super hiper mega llargs, intentaré que no queden ahí a tope de largos que te cagues. De totes maneres, us deixo baix la llista de sèries, documentals, recomanacions que he fet, i si no m'he alguna cosa, algun canal de YouTube, el que siga, ho deixo tot baix a la descripció. Garreaire, i així no mos perguem res, val? I no teniu per què tragar-se, no sé, les 53 hores de vídeo que puc acabar siguent això. Val, òbviament, si parlem de sèries i parlem de que te follen el cap, a mi una sèrie que me folla moltíssim el cap i me puc tornar a veure la majoria dels capítols, perquè la veritat és que el 90% dels capítols de totes les temporades que han tret a mi me follen el cap i m'encanten i els adore, són Black Mirror, i suposo que no estic descobrint les Amèriques, així que no m'entretinc massa, però Black Mirror sempre me presenta follades de cap que per al meu punt de vista són coses que podrien passar no en plan en un futur de 600 anys, són coses que podrien estar passant perfectament moltes ara, i si no ara, de 5 anys, i molts dels capítols que fan, molts no, tots, reflexen problemes de la societat actual, però clar, ho posen així un poc més exagerat, trata ahir a l'extrem, però que de nou podria ser un extrem que no estem parlant de que passi d'ací una miliona d'anys, sinó que podria passar perfectament de ara a 5 anys, perfectament des del meu punt de vista. Passem ràpidament, i una altra sèrie que a mi m'ha follat el cap moltíssim, però més que res perquè m'encanta com tracten la sèrie, i si en la pròxima temporada treuen a Manson, a mi ja saps, me follen viva, és Mindhunter, i bàsicament és com els principis d'estudiar com la criminologia dels criminals en sèrie, dels assassins en sèrie, com van estudiant els casos, fan entrevistes a assassins i a criminals i tal, per a veure el seu punt de vista, com se sentien, i així intentar previndre possibles casos futurs o identificar més fàcilment els crims que van trobant-se i tal. I me mola moltíssim, me recorda molt a True Detective, el rotllo dels personatges protagonistes i tal, però sí que me mola moltíssim aquest desenvolupament del personatge principal, de com els casos ell pareix que es manté molt gelat i molt objectiu respecte al que està entrevistant i el que està escoltant, que són barbaritats però enormes, i sí que al final acaba com adonant-se'n de que al llarg de la temporada com a que li ha anat afectant moltíssim tot el que ha anat veient, tot el que ha anat escoltant, i com a que li ha afectat en la seva forma de ser, i m'encanta els actors que n'hi ha, és brutal, o sigui, fan molt bé el seu treball i a mi m'ha agradat moltíssim, i ahí vos la deixo per si la voleu veure. Una altra sèrie però que ja és més sèrie documental que a mi m'ha follat moltíssim el cap és Chernobyl, que òbviament tots hem estudiat, és el que em passava a mi quan estava veient la sèrie, que era com, val, tots hem estudiat el que va passar en Chernobyl, o sigui, pues vale, però sincerament veureu des de amb tanta informació i veureu ahir tan personificat, tan ben fet, perquè la veritat és que mires personatges reals a la vida real i els que l'han actoritzat ahir a la sèrie, o mires també tots els fets que n'hi ha hagut i busques informació sobre el tema, i és que ho han resumit i ho han estacat ahir tot prou bé dins del meu punt de vista, igual m'estic enganyant, però a mi m'ha molat moltíssim veure aquestes conspiracions de anem a amagar-ho tot perquè està anant molt bé la visió del nostre país i contem això va quedar molt mal, com tarden en desallotjar la zona, o sigui, com tarden en adonar-se'n de la puta barbaritat que acaba de passar, perquè és una cosa única en el món fins a aquest moment, i és com, no sé, a mi me folla molt el cap veure les reaccions dels personatges que s'estan estacant ahir a intervindre i tal, com el personatge principal i tal, que sap perfectament que el que està fent va a matar-lo, o sigui, va a matar-lo. M'encanta molt bé com està feta la sèrie, els plànols, com conta la història, m'agrada moltíssim, m'agrada moltíssim. Me folla molt el cap en el sentit de
com és tan brutal, i si ho penses és que no han passat ni 30 o 40 anys, és com, hòstia puta, és que, no sé, no t'imagines que això estiga tan a prop en la història. Quan ho estudiava jo en el col·le o en l'Insti, quan s'ha anomenat el tema i tal, doncs ho tens sempre com a coses que han passat fa moltíssim de temps, i en veritat és que fa no res. O sigui, em pareix brutal. A veure, documentals que vull llevar-me ràpid de damunt, un és que és documental rotllo sèrie, però rotllo reality es podria dir, i és Jailbirds, i és bàsicament dones a la presó i estan gravant-les, els càmeres simplement graven el que està passant, les entrevisten un poc i tal, però graven així com el seu dia a dia, el que passa tal, i trobo que tot i que mai pense que una persona que no ha estat mai en la presó com puc ser jo, mai podria posar-se en la pell d'una persona que està ahí, el que ha de patir dia a dia, patir per la teva vida, patir per qualsevol tonteria, que les necessitats més bàsiques es tornen com molt relatives. Això, que pense que és molt difícil posar-se en la pell d'una persona que pugui estar ahí, però sincerament a mi a través d'aquesta sèrie documental, com li vulguis dir, a mi sí que m'ha transmès molt, segons quins personatges, l'angoixa d'estar ahí, perquè és en pla, sí, n'hi ha sèries rotllo, jo què sé, n'hi ha una espanyola, l'altra que és Vis a Vis, no l'ha vista, m'han dit que està molt bé, però també està, jo que sé, Orange is the New Black, que ho tracta més com des del punt de la comèdia, tot i que també té punts així com de realitat molt grosseta, però això sí que és veritat que és la veritat pura, dura, la realitat que tenen elles, i clar, òbviament elles saben que estan siguent gravades, n'hi ha moltes coses que conten que jo em quedo en pla, tio, de veritat m'ho estan contant això, o sigui, no sé, però no sé, sí que trobo que m'he fet una idea més real dins del que són les sèries i pel·lícules que han passat en presós, que el que poguera tindre jo dins del cap sense haver agafat mai una presó, tot i que me sembla una experiència que tinc ahí dins, que algun dia sí que m'agradaria, no sé, conèixer a penya que ha estat dins de la presó, o sigui, realment, joder, té que ser molt follar de ment, de dur i de fort, però pense que, no sé, té que ser una experiència molt trascendental, per dir d'alguna forma. No vull deixar-ho en plan com una morbosa del drama i del patiment de la penya, ¿vale? Però, no sé, m'interessa molt aquest tema. Un poc enllaçat en això, i en les sèries rotllo la de Mindhunter, està el documental que està en Netflix de les cintes de gravacions de Ted Bundy. Trobo que van a fer una sèrie del tema, en sentit de que van a fer més com això, però de moment sols estan les cintes gravades de Ted Bundy, bàsicament, i després d'haver comès els seus crims i tal, és un dels primers assassins en sèrie que existeixen a Nord-Amèrica. Aleshores ell va cometre molts crims que van tardar la tira de temps en poder enllaçar-ho tot i veure que era tot el mateix pavo, perquè fins al moment això no s'havia donat el cas, no ho havien estudiat o no ho havien vist. I mola moltíssim perquè una vegada ell està ja en presó, o sigui, el documental sí que t'explica un poc com arribaria a presó, tota la investigació i tota la pesca, però et posen les gravacions reals en la seva veu d'un periodista, trobo que és, que l'entrevista una vegada ella està en presó, les cintes tal qual el que iba contant, i és brutal, o sigui, me va follar moltíssim el cap, perquè el tio se nota que no sé si és un psicòpata sols o té més coses, però la veritat és que el tio es nota que no està massa bé del cap, perquè ell arriba a defendre's a ell mateixa en un juí, ell té una persona, és un home molt atractiu, és molt carismàtic, aleshores això com que enganya molt a la imatge que té la penya d'un assassí en sèrie o un assassí o una persona que va fer les barbaritats que va fer en ell i en moltes dones. Aleshores és una sèrie documental que a mi m'ha flipat moltíssim, perquè és que, joder, flipes, i el veus, n'hi ha vídeos d'ell en els juís i tal, i va arribar a casa i a tindre família dins de la presó, i veus vídeos d'ell, de com parlava, com es defenia, com engatussava, aquesta manera ell dolça de parlar-li a la gent, de menjar-li l'orella, i com convencia, suposo, a la gent, i a mi m'ha resultat brutal en el sentit de fotre, perquè després n'hi ha molts assassins en sèrie i molta penya, que sé, com Charles Manson, que és en plan de, o sigui, carisma menos 50, una vegada els pillen, se sap que és un monstre i li veus la cara de puto monstre, però és que este pavo s'enganyava molt bé, i molta gent, moltes xicones que entrevistaven, que havien anat a veure el juí únicament per veure'l, perquè va ser una cosa molt mediàtica, i parlaven a la càmera, que ho treuen el documental en pla de, ai, jo no crec que vaig a fer res del que l'acusen perquè és molt guapo, tal, i molt simpàtic, tal, no sé quantos, i en plan de, tío, que perquè sigui guapo i simpàtic i carismàtic no lleva que no puga ser un puto pervertit assassí en sèrie mal del cap, saps el que vull dir-te? No sé, però me mola moltíssim, i les seves gravacions, o sigui, me recorda moltíssim quan vaig anar a San Francisco i vaig anar a la presó Alcatraz, hòstia, anava a dir d'Azkaban, sempre em passa igual, i quan vaig anar allí i te donen ahí com la radieta aixina com de la guia si vols, i tu vas escoltant
gravacions de com a que imiten les veus d'Al Capone i de tots els malotes que van estar allí i no sé, te conten històries que dius, tio, esta excursió per a fer-la de nit, brutal. Pues en les gravacions de Ted Bundy em passa el mateix, que com estàs escoltant-lo a ell i t'estan posant en context de tot el que va fer i tal, però el veus a ell tan calmat, tan sereno i tal, fins a que perd ja la tranquil·litat eixa de psicòpata i dius, brutal, o sea, brutal, o sea, és una puta bogeria el que va fer i tot el que tu diguis està super mal, però no sé, a mi m'ha molat molt veure el documental, la veritat, o sea, m'ha paregut en plan de bien por ti, Netflix. I ara sí, trobo que una de les grans novetats d'enguany que... A veure, així vull dir clar que espero no posar a ningú incòmode, sé que molta gent, igual com sou del País Valencià, pues vos pot pillar de propet la cosa, o podeu conèixer a gent d'Alcácer i tal, vaig a parlar de lo del caso Alcácer, perquè m'he vist el documental i he de dir que jo vaig néixer en el 92, quan tot això va passar, la cosa està en que jo, en el meu poble, allí, en Pedreguer, en la Marina Alta, la veritat és que sí que dins de ma casa, l'altre dia ho vaig dir, i la penya sí que sabia lo del tema, però jo sí que és veritat que jo he crescut i lo del cas Alcácer és una cosa que a mi m'ha pillat molt. O sigui, jo no sabia res del tema fins a fa com mig any perquè vaig preguntar a penya en la feina perquè algun comentari que escoltes i m'ho van contar i jo en plan de què m'estàs contant? O sigui, això realment ha passat així al costat de ma casa pràcticament, per dir-ho d'alguna forma, i vaig flipar moltíssim. Així que vaig flipar moltíssim, quan han tret el documental he flipat encara més i des d'ací només vull dir que, per favor, que ningú s'ho prenga mal, sé que la intenció no és el que compta és el resultat, però espero no estar ofenent a ningú, posant a ningú incòmode ni res d'això. La veritat és que, joder, pues m'interessa el tema, m'ha paregut una cosa que ha fet Netflix brutal, crec que està en Netflix, brutal, com ho han exposat, no m'esperava que exposaren el tema tant, i també m'han dit molta penya del meu entorn i gent que conec i tal, que es veu que això era com Vox Populis, tota la merda que es suposa que n'hi ha amagada darrere. Aleshores, primer que res, des d'ací, de nou, ho sento fer-ho tan llarg, però de veritat que si algú està veient això i per lo que siga, perquè tampoc és que jo arribessi a 30.000 persones, però si algú que està veient això li pilla de propet i li està ofenent o algo, per favor, que no és la meva intenció, però que de nou sé que això no és lo important és com s'ho puc aprendre, que estigueu darrere de la pantalla i de nou, que ho estic fent amb tot el respecte del món, tot i que de vegades sona que estic fent conyes o que estic en pla de prenguem-me a broma, no m'estic prenent a broma per a res. De veritat que totes les teories conspiratòries i tota la informació que en teoria n'hi ha amagat sobre el cas Alcácer i moltes altres merdes, de veritat que jo m'ho prenc en sèrio, o sigui, ho dic perquè m'ho crec de veritat, no ho estic fent per los jajas, no, de veritat. I ara sí, quan ho vaig veure em vaig quedar flipant perquè era bàsicament el que m'havien contat per damunt i no m'esperava que n'hi hagués tanta informació al respecte, en el sentit de tanta desinformació. Una cosa que em va xocar moltíssim és com els mitjans de comunicació tractaran el tema en el seu dia, perquè és com, joder, tio, que no estem parlant de que ho farà un xiquillo en una càmera, que estem parlant de que eren mitjans pioners i els més vists i tal en tota Espanya, i és com, joder. També he de dir que des que he treballat en Apunt sí que he vist el funcionament tant de ràdio com de televisió des de dins, i sí que he de dir, he de trencar ahí un poquet una llança en els mitjans, en el sentit de, sí, les persones que van presentar els programes com Nieves, no me'n recordo el cognom, s'haurien pogut negar a donar la notícia, entrevistar i muntar tant de pitost i tant de folklore al voltant, sí, ho hauria fet una altra persona, també. També he de dir que aquesta penya, la penya que estava presentant un programa, va en un puto pinganillo en el que li estan bramant i li estan donant indicacions cada 2 per 3 i suposo que era també el moment. Aleshores, estan parlant per l'orella, estàs en un programa en directe ahí, en mogolló de penya que t'està veient la densitat de l'assumpte i a lo millor te deixes portar un poc per lo que és el show del moment i no t'apares a pensar realment del que estàs fent, perquè em pareix una cosa però de bèstia, de veritat, de bèsties però en el mal sentit de la paraula, perquè no, joder, que falta de respecte, no? O sigui, m'ha xocat moltíssim, m'he intentat posar en el lloc de les famílies que òbviament no podré mai ni imaginar-me un 1% del que estarien sentint, i me xoca moltíssim. Sí que he de dir que dels que ja heu vist el documental i sapigueu del tema, el pare, perdoneu-me per la falta d'informació del nom de les nenes i tal, però el pare d'una de les xicones, que és el que es comença a intentar destapar tota la trama, jo sincerament entenc el seu punt de vista. Per què? Per què? Perquè maten a 3 xicones, és que se me posen els pèls de punta i tot, maten a 3 xicones, no troben ninguna prova que les lligue més enllà de la confessió del que tanquen i del que no poden tancar, i així i tot el tanquen com a culpable. Això és el que vull dir, o sigui, pensa que aquestes coses
haurien d'estar millor mirades. La teoria conspiratòria de que n'hi havia alts càrrecs polítics en això destacat, me la crec 100%, o sigui, me la crec 100%. Que podria no ser veritat? Podria, però me la crec, sí, perquè en l'època jo sí que he llegit moltíssim sobre el tema, i és que n'hi ha moltes sectes que continuen estant avui en dia i n'haurien de més enrere, i ara avui en dia igual no en Espanya, però sí que en països on la cosa està més visible. N'hi ha moltes sectes de penya de molta pasta que al llarg de la història el que han fet ha sigut raptar a xiquetes, raptar a xiquets, perquè eren xiquetes i xiquets, i fer-los barbaritats, però de les més brutals que se us puga passar pel cap, i ojalà que no se mos passaren pel cap aquestes coses, ojalà aquestes coses no passaren, però és així, no? I aleshores a mi me quadra moltíssim en alguns detalls que van donar de la investigació, de coses que es van fer. Joder, és que, de veritat, és que me venen les imatges que ensenyen en el documental i me pareix tan gràfic tot que, no sé, me poso els pèls de punta moltíssim. I la veritat és que jo sí que crec que era part d'una secta. Sí, clar, ens imaginem les sectes com a penya ahí, en caputxons per damunt ahí, no sé, al voltant d'un foc ahí en una cabra morta enmig. No, o sigui, una agrupació de gent de molta pasta que se posen en comú i pam, paguen a qui siga perquè rapte a 2 o 3 nanes i ja està. I damunt en l'època és que a més en poc de temps per la mateixa zona van desaparèixer mogolló de crios, en plan de des dels 9 trobe que diuen fins als 15 anys, és com de veritat ningú haurà res estrany ahí. La cosa és que com troben els cossos, com tal, no tornen a inspeccionar la zona, tot és molt, no sé, tot molt agarrat en pinces, tot molt de apareix un assassinat, la penya se calfa perquè no troben res, i quan se torna a reobrir el cas perquè la gent no es calla i continuen buscant i buscant culpables, de veure pam, saps? Tot matxacaet, tot ben fetet, la fulla del metge d'aquell, que és en pla de, tu trobes que després de 3 mesos en hivern, així, en el País Valencià, que serà que no plou a l'hivern ni en ganes, i una fulla se queda ahí, plam, pegada ahí perfecta en una arbreta ahí en terra, en la muntanya, no. Les persones que troben, els apicultors, que troben els cossos, que està a la mà ahí fora, de veritat, assassins. Si hi ha algun assassí així mirant-me, quan enterreu el cos sencer, no sé, deixeu la mà ahí fora perquè algú la vega, no sé, ja me loca, però si mates algú i després l'enterres amb la mà fora, cuidao. No sé, a mi hi ha moltes coses de la investigació i com se van tractar les proves i tal, que a mi no em quadren una puta merda. Hi ha molta penya a la que hi ha una persona, de fet, que no li demanen ni declaració, que troba que és l'apicultor que troba els cossos, i és com, what? I després no volen ni donar declaracions ni parlar més en els mitjans i quan Netflix fa el documental. Així com molta altra penya molt de la que pots sospitar moltíssim, que després tampoc volen donar ninguna declaració ni volen parlar-ne del tema, i és com, a part molta gent que conec, tant del cas com de la zona i tal, i gent que coneixia més el cas de quan va passar en l'època, tots diuen que això és una cosa que sabien tots, que a la penya la van pagar perquè se callara i ja està, i que tots sabem i que desconegut que el pavo que van tancar va ser, pues, pobret el cabeza de turco, i ja està, bueno, pobret. Jo trobo que igual que l'altre que no se va trobar mai, que trobo que se li van carregar directament perquè està i de greu voler parlar, jo trobo que estos simplement es degueren contratar, simplement, saps, com si estiguera jo així alleujant la cosa, però que trobo que es van contratar per a segrestar a les nanes i ja està, però que estos no van fer res més de matar-les ni res d'això. No crec que això és el que va ser part de la conspiració, i continue pensant que el pare igual se li va anar un poc la pinça i podia parecer com que estava un poc perturbat l'home perquè se va centrar en ahí, però tu ara posa't en el lloc d'aquest home que li mort una filla, que no li estan dient o no li convenç la història que li estan contant de com ha passat, llavors tot molt sospitós i tal. I jo també entenc a les famílies que no vulguin investigar més, perquè també n'hi ha que pensar en que cada persona reacciona d'una manera davant d'una merda aixina, i igual que ese home va voler investigar més, va voler la veritat i tal, igual n'hi ha famílies, les altres 2 famílies van voler que passara el temps ja, que deixar-ho córrer i curar la ferida i ja, enviar-ho a la merda, saps? En plan de, ja està, o sigui, per molt que investigues, per molt que facis, per molt que siguin els culpables, no vas aconseguir que les teves filles tornen. Aleshores també entenc això, perquè és moltes de les opinions que m'he trobat per internet al respecte. Però jo la de l'home l'entenc perfectament, la comprenc, i entenc perfectament que vulgui saber la veritat i que tinga sospites sobre com se va dur a terme la investigació i com se va portar tot. La veritat és que sí. I ja està, de tot el que estic dient, si voleu deixar alguna opinió baix, o sigui, per mi serà superencantat, debatim i tot el que vulgueu, si voleu deixar la vostra opinió, igual que jo estic així dient la meva, sense cap problema, val? Però això sí, en respecte, o sigui, no sé, és que no sé si m'he dit alguna cosa que no devia, però la veritat és que el tema en si, en concret lo de les xiquetes d'Alcàsser, no sé, és com, tio, o sea,
És que de vegades, de veritat, que estem acostumats a veure pels mitjans, per les xarxes, tot, la de borrades que passen de violacions, de segrestaments i merdes d'estes i morts i tot, i assassinats, i és com... no com a que t'acostumes, però sí com a que no t'impacta tan igual com si no hubieres vist mai un mort o coses així, saps el que vull dir-te? I tio, me rebenta perquè és com, joder, de vegades se mos oblida la de penya perturbar no, o sea, és gent normal, però que, tio, que està un puto mal del cap i que fan eixes burraes i que podria ser el teu veí, mon pare, ma mare, perquè aquesta gent, saps el que vull dir és que aquesta gent no són persones ahí com us pinten en algunes pel·lícules, que són persones ahí supermarginals de la pesca i que saps que es veu de llum des del minut 1 de la pel·lícula, es nota que són els assassins, sinó que és penya que pot parecer totalment normal i quan arribes a casa saps, li pega una pallissa a la dona o viola algú o li pega a algú o no sé, no m'estic expressant bé, però bé, anem a passar ja a l'últim que volia contar, un últim documental que volia anomenar, i és Unacknowledged, no, el inglés de Cambridge, ¿dónde me viene? Pues la cosa està en que este documental, que també tindreu el nom baix per si voleu buscar-lo, trobo que està en Netflix, si no m'enganyo, trobo que sí, i és un documental per científics que, a veure, no és el típic, és un documental que prova, no és que prove, és que partís de la base de que els aliens, els ovnis, han contactat la Terra i existeixen, o sigui, no és que hagin contactat, és que existeixen, partim d'aquesta base. I ja no és que, o sigui, me mola molt este documental perquè es tracta des d'una manera professional, no es ridiculitza el tema de lo dels ovnis i els aliens i els extraterrestres i tota la pesca, i sí que aporta moltes proves al llarg del documental que és com, o sigui, l'acabes de veure i jo crec que no hi ha persona que pugui acabar de veure, home, sí perquè n'hi ha gent que m'ha canviat d'opinió, però que l'acabes de veure, si vas a una ment oberta, l'acabes de veure i dius, puta, és que, o sigui, tot és que menjar tot, perquè és que no hi ha res de lo que dubtar ni res que posar en dubte, és el que vull dir-te, i un dels punts més importants, si voleu veure'l, perfecte, i si no, també. I un dels punts més importants que té el documental és que és el que me mola a mi, perquè des del principi que estic dient tot, des del principi que vaig començar jo soc de veure les coses comentant-les, perquè no puc callar-me ni vaig de l'aigua. I jo des del principi estava comentant la mateixa idea i després quan la diuen i la tracten dins del documental jo és en plan de gràcies. A veure, a part de posar-te exemples de tota la vida, com les piràmides d'Egipte i tota la pesca esta, a mi em mola molt perquè tracten com des dels anys del cinema i tal en Amèrica, dels anys 70, una cosa així, quan es comencen més avistaments d'ovnis i tal, i com ho tracten en el cinema, en Hollywood, pràcticament com a una burla. Mos ensenyen moltes vegades imatges d'ovnis que sempre mos ho ensenyen com de la mateixa forma i és com si tots els imaginem de la mateixa forma de veritat. Mos ensenyen a ET, mos ensenyen a merdes d'estes i com que ridiculitzen molt la idea. Que és el que he dit jo sempre en este tema. En pla, si tu vols amagar alguna cosa, el millor que pots fer és mostrar-ho, saps? En plan de, estoy aquí, estoy aquí, estoy aquí. Saps el que vull dir-te? La cosa està en que molts polítics i molta gent d'alto standing en la seva època se disfressaren d'aliens i feien conyes al respecte, parlaven obertament del tema com, ah, sí, whatever. Però és que després, en el documental este, que vos estic parlant, senyala sempre que tinc la tele, en el documental este de Netflix, en el Knowledge, o com se forma, hòsties putes se pronuncie, ix molta penya tant de la CIA i com de les forces militars dels Estats Units d'Amèrica de l'època que estaven en altos rànquings en alts càrrecs d'aquestes organitzacions i de moltes altres parlant sobre el tema i afirmant que en efecte ni hi ha ovnis, ni hi ha putos aliens i ja està, i parlen del cas de Roosevelt i tota la puta pesca. O sigui, a mi és un tema dels aliens que m'apassiona perquè jo sí que crec que n'hi ha coses ahí fora. Que hagin pogut fer contacte, que tinguem la tecnologia o estiguem lo suficientment avançats com per fer contacte, pot ser, però jo trobo que sí que n'hi ha algo ahí, que òbviament, pues saps, així una que està en sa casa tocant-se la fica i pujant vídeos a YouTube quan li pega o quan li rota, pues a mi no van a contar-me-ho. Però entenc també que dins de lo que és el govern, pues ells controlen lo que controla el poble i lo que no, i entenc que aquestes coses, doncs la veritat, crearien caos i destrucció, perquè què hem vist en les pel·lícules? Que si venen els aliens a què venen? A matar. Venen a matar, no venen a jugar a parxís, venen a matar. I la cosa és ixa. Però no sé, a mi la veritat, o sigui, el documental me va follar moltíssim el cap i a mi, que m'agrada el tema dels aliens, me va molar moltíssim. Un altre documental, però que és documental sèrie, que trobo que està en 6 episodis, que trobo que encara no l'han acabat de treure tot, perquè estic esperant a que l'acaben de treure tot per a poder veure'l, és un que ha tret Tom DeLonge, que ha estat ahí molt de temps investigant al respecte, i sí que vaig esperar-me a veure'l, no vos deixo nom ni res, sí que vaig esperar-me a veure'l sencer
quan estic a tot sencer, per a veure el tot sencer i bien, per comentar-ho, o sigui, seria igual per Instagram que ho comente. Però, bueno, que el de l'Anecdotes de Netflix, que està molt guai, són molts científics i són moltes proves i són, o sigui, és informació que dius, és que com no vaig a creure-m'ho, saps? O sigui, no sé, no soc de les que pensa que la Terra pot ser plana i ens amaguen molta informació, però sí que és veritat que, joder, és que, no sé, a mi el tema dels aliens me gusta, me mola. I ja per acabar vaig anomenar-vos un parell de documentals o coses que jo trobo molt interessants si vos mola el rotllo del misteri i vos mola que vos follin el cap i que vulgueu veure-ho, perfecte. El meu primer inici en teories conspiratòries va ser el documental de Una verdad incòmoda, trobo que és, d'Al Gore, i me mola moltíssim el documental, trobo que és una cosa que cal veure, o sigui, s'ha de veure en la vida. Ho vaig veure de molt nana, que ens va posar un professor a l'institut, que me va molar moltíssim. Aquest professor ens va portar altres sèrie de documentals, pel·lícules, conforme vulguis dir-li, com per exemple la pel·lícula de Espérame en el cielo, que tracta el tema de que si Franco va morir abans de temps i van tindre un substitut. A mi això me va molar moltíssim perquè ens va explicar les teories conspiratòries al respecte. I trobo que també va ser el mateix professor que ens va posar la pel·lícula de Salvador Puig Antich, que tracta el final del franquisme i, bueno, òbviament tracta el personatge de Salvador Puig Antich i em pareix una puta passà, però una passà de pel·lícula, que l'hauríeu de veure en la meva recomanació, però, clar, o sigui, això a gust de cadascú. I ara sí, tot i arriscant-me a que la cosa es faci més llarga encara, sols vaig a recomanar-vos, ja, sí, com a última recomanació del dia, el canal de YouTube de Treeline, o sigui, no sé, suposo que sí, perquè té com 5 milions de subscriptors, una cosa així, si vos mola este rotllo, segur que l'heu vist alguna vegada, però vos el deixo també baix a la descripció, perquè és que, o sigui, tracta molts temes, però lo de les teories conspiratòries i de coses estranyes d'internet i merdes i fantasmes i coses d'estes m'encanta, perquè és un tio superobjectiu, que no és en pla de, clar, com crec que en els aliens vaig a creure en qualsevol teoria conspiratòria que dius sobre aliens. No, o sigui, ho tracta tot d'una manera, d'un punt de vista que a mi, jo sí que case en aquest punt de vista, i a mi em mola moltíssim com parla sobre molts temes. No m'he vist tots els seus vídeos, no puc dir que em representa 100%, però del que he vist, o sigui, meleta de tio, de veritat, m'encanta. I ja està, ho deixo així. Ah, per últim, això, no té res que veure en el vídeo, ¿vale? Però últimament m'ho he estat escrivint moltíssim i és que m'he comprat mogolló de... Bueno, mogolló, jo no me compro roba normalment, però m'he comprat molta roba d'Amazon i moltes sabates, biquinis i merda, com aquestes sabates d'ací, espera que me les lleve. I m'esteu preguntant tots molt en pla de ai, d'on t'ho has comprat, com queda, no sé quantos, no sé quintos, pitos flautes. Faré un vídeo per a Instagram si voleu, o sigui, m'ho deixeu així i lo hago. Faré un vídeo per a l'Instagram TV ese i el pujaré allí provant-me les merdes que m'ha comprat, sobretot monos i coses així que jo que tinc, pues, de pit soc molt xocoteta, però després de cul, pues, el cul ja és una cosa interessant i la panxa igual, són coses que no m'agrada ensenyar massa, pues he trobat roba que per aquest estiu estic living de la vida, menys dies com avui, que està així nuvolet, i dic, jo vull anar a la piscina, per favor, sé que es diu piscina, per favor, pareu ja. I ja està, ho deixem així, vos veiem al pròxim vídeo, que no sé quan serà, igual sí que me molaria, va, última ja, i ja tanque, de veritat. A veure, jo soc molt de creure, ja no sols l'aliens i tot això, però també crec un poquet, que som molt escèptica també, però soc molt rara en aquest tema, però crec molt en els esperits, les energies, val? Un poquito. I he viscut amb unes coses que a mi m'han posat els pèls de punta. Si voleu que vos ho conte, deixeu like al vídeo, i jo sé molt de like, és que voleu veure, o deixeu els comentaris, o jo què sé, mengeu-me la figa, saps el que dite? Però que si voleu que vos conte històries paranormals, coses així com de fantasmes i espíritus, digueu-me-ho i jo vos ho conte i intentaré tindre el vídeo per a, si no, esta setmana, la que ve, ¿vale? Això, parauleta meua. I ja està, ho deixem així, fins al pròxim vídeo, i res, que us quiero, us amo, i stay awake.